ets el millor que hi ha. Mai diré llapa, una gota de estima per jo dirà molt bé i després doncs potser farem una sorpresa. Moltes gràcies. Se sent? Si heu estat atent al correu electrònic haureu vist el primer número del butlletí digital per al personal de la Generalitat. Si heu fixat bé hi surto jo per acomiadar-me. El butlletí comença la seva vida entre vosaltres i jo aprofito per dir-vos adeu i un principi i un final. No us explico res de com han estat aquests 33 anys perquè ja ho he dit tot el vídeo del butlletí, 33 anys, tots bons. Com a bon funcionari amb una llarga carrera he conegut un fontimer de gent i més encara aquests últims anys al districte administratiu. I he vist passar una corrua de consellers, secretaris generals, directors generals i altres passavolants. He conegut la Macià Labreda, el Pere Aragonès, el Mas, en Junqueras, en Castells, en Mas Colell, i penso que a poc o molt deuen recordar de mi. Ells han anat passant un darrere l'arc per la Generalitat i en canvi jo sempre he continuat. Fins avui, que per mi és un dia tan alegre com trist. Gràcies a tots vosaltres que heu fet molt fàcil i entretingut per una persona com jo que li agrada anar d'aquí a allà, parlar amunt i amb l'altre. Jo que sóc com el cul del Jaumet. Que mai s'està quiet. El que no he dit al vídeo, us confesso aquí, és el que més m'agrada són les estones quan em puc deixar anar encara més. Per exemple, al bar, on tot és més improvisat, o a les festes, o al saltebol. Ja sabeu que la música m'agrada, i la balleruca també m'agrada molt. Trobaré a faltar aquestes activitats fora de la feina, amb gent i de la feina. Us ho trobaré a faltar a tots vosaltres i com de bé m'heu tractat sempre. I sempre us recordaré. Però no us penseu que em perdeu de vista tan aviat, que encara tinc ànim de continuar a la coral. Molt bé! Gràcies. Espero que a partir d'ara no desafinar ni la coral ni la vida dels jubilats. Gràcies. Festa.
ara no ens pots abandonar, sóc encara. Canta serà cura i els dijous vindràs al DA. Trobarem a faltar el mar, Vilella, ets el millor que hi ha mai, Vilella. Conegut arreu, estimat per tots, el DA ets ambaixador. Mar, Vilella, no hi ha ningú com tu, Mar, Vilella. Únic i especial, empàtic cordial, el DA és estimat. Molts anys, començant a tribus fins a herència, repartint ajuda, ben llibretes, al servei de tothom, sempre molt humor i empenta. Ara ja podràs anar on més t'agrada, cine, ràdio, concerts, també el bàsquet, i faràs nous amics, però sisplau pensa en nosaltres. Trobarem a faltar el mar, Vilella, ets el millor que hi ha mai, Vilella. Conegut arreu, estimat per tots, el DA és ambaixador. Mar, Vilella, no hi ha ningú com tu, Mar, Vilella. Únic i especial, empàtic cordial, el DA el més estimat. Mar, Vilella, lo, Mar, Vilella. Lo, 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 lo. No hi ha ningú com tu, Mar, Vilella. Únic i especial, empàtic cordial, el DA el més estimat. Mar, Vilella, lo, Mar, Vilella. Lo, ara no ens pots abandonar, sóc encara. Canta serà cura i els dijous vindràs al DA. Trobarem a faltar el mar, Vilella, ets el millor que hi ha mai, Vilella. Conegut arreu, estimat per tots, el DA ets ambaixador. Mar, Vilella, no hi ha ningú